Des de Santo Domingo de la Calzada partirem en direcció a la serra de La Demanda, anomenada així per un plet sobre pastures que va enfrontar Zorraquín a Ezcaray. El seu punt més alt, i que també ho és de tot La Rioja, el trobem al Pic San Lorenzo, que amb els seus 2.271 metres allotja l'estació d'esquí de Val d'Ezcaray. Amb els pics d'Urbión a l'horitzó, enllacem en aquest punt amb les aigües del riu Najerilla, que corren paral·leles a antics camins que comunicaven monestirs i pobles en un entorn natural únic. Un petit desviament es fa indispensable per veure el monestir dedicat a la patrona de La Rioja, la Verge de Valvanera, on podem tastar el seu famós licor i gaudir dels càntics monacals envoltats d'un extens bosc de colors impossibles. Anguiano és una localitat d'indubtable atractiu i coneguda a tot el món per les seves espectaculars danses amb xanques. Cada 22 de juliol, els seus habitants es llancen per una costeruda baixada empedrada, fent ràpides giragonses. El camí d'Anguiano a Canales era antigament un dels més perillosos de La Rioja. Transitava a gran altura i era tan estret que gairebé no hi havia espai perquè hi passessin les cavalcadures. El riu Cárdenas, un modest afluent del Najerilla, ens porta fins a una població nascuda a l'ombra d'un famós monestir, bressol del castellà, i on es conserven els primers documents escrits en aquesta llengua. Es tracta de Sant Millán de la Cogolla, una localitat de La Rioja fundada pel sant homònim i molt vinculada al Camí de Santiago. Des de l'aire podem contemplar el bonic conjunt arquitectònic que forma la població amb el monestir de Yuso, vigilats des de les alçades pel de Suso, tots dos declarats Patrimoni de la Humanitat. Arribem a Berceo, localitat natal de Gonzalo de Berceo, considerat el més important representant del mèster de clerecia i artífex del castellà literari. Abans de tornar a la conca del Najerilla, el monestir de Canyes ens presenta un excel·lent exemple d'arquitectura del segle XIII. Nájera és l'actual capital de la zona i del moble de La Rioja. Sens dubte, el principal monument de la ciutat és el monestir de Santa Maria la Real, amb un panteó reial que guarda les despulles d'una trentena de monarques. De la seva importància històrica en dona fe el fet de ser el primer lloc reconquerit on es va encunyar moneda. En ser una de les fites de la ruta jacobea de la Vall de l'Ebre, Nájera compta amb un reconegut alberg de pelegrins. La nostra tornada a l'Ebre és saludada pel castell de Davalillo, que juntament amb el de Briones protegia La Rioja d'atacs navarresos des del pont fortificat de Sant Vicente de la Sonsierra. Anant cap a Logroño crida l'atenció al cèlebre pont de Mantible. Són les impressionants ruïnes d'un pont que va tenir 7 arcs i dels quals només en queden 2. En aquest cas, sabem que el seu origen és romà gràcies a les cròniques de viatgers àrabs que ja el van conèixer en ruïnes. Entrem a Logroño pel Parc de l'Ebre. La capital de La Rioja és la segona ciutat més important de la vall i és la porta d'entrada a La Rioja de tots els pelegrins del Camí de Santiago.
Una de les seves imatges més típiques és la dels dos ponts sobre el riu i la Casa de les Ciències, un antic escorxador reconvertit en sala d'exposicions que està situada davant d'un gran parc. Al costat de l'església de Santiago el Real i a la Font dels Pelegrins es pot descansar mentre es gaudeix d'un gran joc de l'oca, on hi ha representats els monuments més emblemàtics del Camí de Santiago. Grans atractius de Logroño són la catedral de Santa Maria la Redonda i el seu entorn ple de vida, cultura i història. Una història que des del poblat celtíber del segle IV al món Cantàbria ha estat sovint escenari de guerres, però també de prosperitat i pacífic desenvolupament. Una història simbolitzada per la Puerta de Rebellín, pel Camí de Santiago i per un gran nombre d'edificis molt més moderns que donen una clara idea del dinamisme d'una població que ha sabut combinar de meravella el marró de les pedres amb el verd dels seus parcs. El Parc de la Grajera, per exemple, és l'espai natural preferit dels logronyesos per respirar una alenada d'aire fresc i relaxar-se entre camps de vinyes i de golf. Als afores de la capital desemboca a l'Ebre el riu Iregua, que ens convida a remuntar-lo fins a la serra de Camero Nuevo per conèixer alguns dels seus racons. El recorregut fins a l'embassament González la Casa és tot un espectacle els primers dies de la tardor, quan els faigs dels voltants es vesteixen amb els seus millors colors. A Villanueva de Cameros crida l'atenció un magnífic frontó de pedra picada al costat de l'ermita del segle XVIII de Nuestra Senyora de los Nogales. El curs de l'Iregua ens porta fins a Villoslada de Cameros, on a part dels seus tresors naturals guarden una rara peça, la sarga de la parròquia del Sagrario, una fina tela que va ser pintada a Anvers durant l'any 1560 amb escenes de la Passió, que sens dubte és la millor i la més gran de les que existeixen a l'estat espanyol. Seguim riu amunt rumb al cor de la serra, gaudint dels magnífics paisatges que ens ofereix. Enclavat enmig d'una frondosa fageda, el santuari de Lomos de Orios només veu alterada la seva tranquil·litat el primer diumenge de cada mes de juliol, quan se celebra una important romeria en la qual es reparteix carn i pa a tots els assistents. La Serra Cebollera, declarada parc natural el 1995, compta amb una bona xarxa de camins senyalitzats i culmina al Pic Cebollera, que dona nom a la serra, a la capçalera de l'Iregua. Descendim el curs del riu Leza seguint la Sierra de Cameros Viejo, on trobem nombroses mostres d'un art rural auster, però pintoresc. Prova d'això la trobem a Soto en Cameros, localitat molt coneguda històricament pel seu massapà i pels seus teixits de llana.
A Soto hi ha diversos llocs dignes de ser esmentats, com el seu antic hospital de Jornaleros, avui transformat en alberg, el pont del Molí i la plaça.